Cada any, les empreses europees poden arribar a perdre més de 100.000 euros. La raó, no saben gestionar la diversitat lingüística i cultural dels seus treballadors i clients. En un món cada vegada més multilingüe i globalitzat, persones de cultures i procedències variades treballen en equip. Quines estratègies fan servir les empreses internacionalitzades per gestionar la diversitat dins la seva organització? Realment és una qüestió que crec que totes les empreses que estan exportant s'han fet en algun moment. Que estan exportant o que tenen en el seu sí, diguem, elements internacionals. Perquè d'alguna manera la comunicació és bàsica. Si no et planteges tu com comuniques amb els teus clients, com comuniques amb els teus treballadors, crec que realment paralitza l'empresa, no? No pot funcionar, hi ha molts projectes que no podrien tirar endavant. Per tant, encara que no, moltes empreses no tenen una estratègia pensada de com ho farem o per escrit, crec que tothom en què s'ha trobat en la tesitura d'exportar o d'internacionalitzar-se ha hagut de fer-ho. I bàsicament, crec que una de les coses que té sentit és saber amb quins assets, amb quines capitals lingüístics compta l'empresa. Quins treballadors té, quines llengües parlen, amb qui poden comptar, què necessiten, quin personal necessiten per poder portar a terme aquesta internacionalització. Les grans multinacionals durant els anys 90 van intentar arribar a tots els mercats fent servir només l'anglès com una forma de homogenització lingüística. Aquesta estratègia no va sortir, van trobar moltíssims problemes tant per gestionar els treballadors locals que parlen altres llengües i tenen dificultats per comunicar-se en anglès, com també per comunicar-se i poder vendre amb els mercats locals. Llavors, avui dia les grans multinacionals el que estan fent és una aposta més clara per la gestió de la diversitat lingüística, que no vol dir reduir-la en aquest cas, com van intentar als anys 90 moltes empreses, sinó augmentar-la, gestionar-la millor. I quines són les necessitats de les empreses que, actuant des d'aquí, ofereixen serveis a una gran diversitat de mercats? Les necessitats que tenen les empreses d'avui en dia en tot el tema lingüístic, òbviament, és que la gent que ens arriba tingui una formació lingüística, diguem, considerable. Hi ha idiomes com l'anglès, que òbviament és bàsic, jo diria que, com diuen els anglesos, és un must, i és una cosa que s'ha de saber. Nosaltres parlem català i castellà amb normalitat, l'anglès hauria de ser una cosa que arribéssim amb aquestes condicions. Òbviament, també tenim altres especificitats, treballem amb altres mercats, i qualsevol idioma serà benvingut, no? I per cobrir això, per mi, jo considero que és molt important el fet de tenir una figura pont, un catalitzador, que permeti conèixer-se uns i altres, i això el que fa és afavorir i accelerar tot el procés d'integració d'integració dintre de la mateixa empresa, del diferent personal que pugui tenir, i de cara a fora també d'entendre a on vas. De la gestió integradora de les llengües i les cultures depèn la cohesió social en el nostre entorn més proper. Quins són els reptes lingüístics i culturals que es troben les empreses internacionals que es posicionen a casa nostra? Crec que és important, des de Catalunya, fer també proselitisme, en el bon sentit de la paraula, fer conèixer el nostre país cap enfora, no? I quan les empreses venen aquí, s'instal·len aquí, que des del govern o des d'altres institucions empresarials es faci d'alguna manera de cicerone cap al nostre país. Diguem que hi hagi uns programes de coneixença, que les empreses puguin entendre on s'han instal·lat. Jo crec que és importantíssim fer-nos conèixer i que qualsevol, com qualsevol país, té les seves característiques. Nosaltres en tenim unes i aquestes empreses han de saber que són aquestes. Dit això, avui dia el principal per a les empreses és poder satisfer necessitats diferenciades de la clientela. I aquelles empreses que millor saben satisfer necessitats especials són aquelles que tenen més èxit, perquè tothom pot oferir avui dia pràcticament els mateixos productes de pràcticament tot, si només tenim en compte el que és el producte físic, però el que hem de tenir més en compte són les varietats, les necessitats especials de cada subgrup de clients. I això fa que aquelles empreses que són capaces, que poden satisfer aquesta necessitat, per exemple, lingüística del català, tinguin molt més d'èxit. Però no, en això en cap cas és una qüestió de restricció legal, sinó que simplement en un context competitiu i globalitzat com l'actual és una qüestió de mercat i les empreses
Les empreses ho saben, les empreses treballen en aquesta direcció. Entendre les relacions dins les societats modernes, heterogènies i complexes resulta fonamental per una comunicació efectiva arreu del món. Què han de fer les petites empreses que volen traspassar fronteres? D'entrada, informar-se de a quines fronteres volen traspassar i a on volen anar. I un cop sàpiguen o tinguin clar on volen anar, informar-se sobretot de la cultura d'aquest lloc i de la llengua d'aquest lloc, i si a més aprenen la llengua i van allà a fer el clàssic stage i a instal·lar-se i a empapar-se d'allò, crec que ho tindran més fàcil. Has d'intentar entendre la seva cultura, què necessiten, has d'intentar adaptar-te. Moltes qüestions bàsiques, com tu et presentes, el teu web, els colors que tries, les relacions que tu tens, com parles, a quines hores els truques, etc, etc. Tots aquests plantejaments són bàsics i crec que qualsevol empresa que vulgui internacionalitzar-se s'ha de plantejar clarament dintre del procés d'internacionalització els aspectes comunicatius i lingüístics. Nosaltres, per exemple, l'aportació que podem fer, una de les aportacions que podem fer des de l'inici és a nivell de webs, és aconsellar en el disseny i la programació d'aquella web, de manera que tot el procés d'actualització i traducció a altres possibles llengües dels continguts sigui molt més automàtic i per lo qual molt més ràpid, molt més eficient que no entrar en un procés amb una part manual. Després també ajudar, nosaltres diem un procés de localització que consisteix ja no només en traduir, sinó en traduir i adaptar a la llengua local o a la variant local d'aquell idioma utilitzant paraules, utilitzant termes que realment siguin adients i coneixent aquella cultura no puguin arribar, per exemple, a ser ofensius pel possible comprador.